Ermita de Sant Jeroni, a Sant Pere de Riudebitlles. Dalt del turó de Llorenàs s'alça una ermita que captiva per la seva senzillesa. La construcció presenta una nau amb absis poligonal acompanyada d'una capella lateral adossada a l'esquerra. La coberta a dues vessants destaca per la seva volta apuntada de 6 nervadures que dona forma a l'absis. La nau està dividida en 3 trams de volta escarsera de creuer, amb nervadures diagonals que convergeixen fins a la clau de volta. La façana principal, austera però elegant, compta amb un portal d'accés de llinda recta, sobre el qual trobem un escut amb els atributs de Sant Pere, la mitra i les claus, i la data de 1762. Completen l'estructura un petit òcul i una creu de pedra que corona la façana. La veu popular explica que aquesta ermita es va construir com a vot del poble un dissabte de finals d'octubre per recordar la fi de la pesta del segle XVII. Tot i que la seva estructura actual es deu a reformes del segle XIX, la capella és molt més antiga, com ho demostra l'absis amb coberta apuntada. L'any 1575 ja havia un censal establert a favor de l'ermita. Tanmateix és el 1762, moment de la prosperitat econòmica de la població de Sant Pere, quan la capella adquireix la seva forma definitiva. El prior Plàcid Nadal la va beneir el 1770, tot i que, segons els documents de l'època, mancava l'ara i el calze litúrgic. Aquests objectes es trobaven a l'ermita de Sant Domènec, propietat dels marquesos de Lió, i van generar controvèrsies entre el prior Nadal i els propietaris. El conflicte va arribar fins l'any 1772 amb incidents al voltant de les claus de Sant Jeroni i el trasllat de l'ara. Durant tot el segle XVIII, un pagès de Sant Pere feia també d'ermità a Sant Jeroni, reforçant el vincle entre la població i aquest espai religiós. El 1864, el cementeri del poble es va traslladar al costat de l'ermita. Encara avui es recorda la tradició de guarnir els forns del poble per la festa, documentada al segle XIX.